ruta literària consisteix en... es farà un itinerari urbà i per les marges fluvials, acompanyats de textos seus, memorialístics, narratius, i l'hem titulat El paisatge d'un escriptor perquè el paisatge és fonamental en l'obra d'Arbó, un paisatge que ell va elevar a mite literari i que, en fi, també serà una incitació a rellegir o a llegir, començar a llegir el gran clàssic nostre i que bé, té moltes vessants. També intentarem anar enriquint la ruta amb aportacions d'especialistes i d'altres veus i també que siga interactuada amb la gent que participa, se podran fer preguntes, se podran fer comentaris i crec que donarem una visió també del temps d'Arbó, una mica la vida dels nostres avantpassats aquí en el Delta. Era una ruta que era molt reivindicada des de fa molt de temps i que per sort finalment s'ha pogut portar a terme. A mi em fa especialment content perquè fa molts anys que l'estudio i era una cosa que trobava que era estrany que no la tingués i considero que és una manera de reivindicar no només l'autor en si, que també és important que la gent del territori conegui els seus autors emblemàtics, sinó també és una manera de posar en relleu també el paisatge i les terres que per si tenen un valor, però que literàriament els donen encara més rellevància. Sebastià Juan Arbó jo crec que va ser el primer gran autor que vaig tindre l'oportunitat de llegir. El vaig llegir en 12 anys i la seva obra me va captivar. Me va captivar fins al punt que és un dels motius, per exemple, que després m'ha fet que trie el grau universitari que estic cursant. Vaig dedicar-li un treball de recerca i quan estàvem buscant nom per al duet que havíem muntat jo i el meu germà, vam creure que un dels noms que podien també donar una mica d'idea de la nostra identitat era Camins de nit, que també una mica significa d'on venim i també significa una mica qui sóc jo.